Aquest 1 de maig el plantegem com l'1 de maig de la recuperació de drets, com l'1 de maig dels salaris, com l'1 de maig que a Catalunya no hi pot haver cap llar sense ingressos. Per tant, dos crides molt clares, que la patronal de veritat es posi a negociar, que puguem negociar un acord salarial perquè en aquests moments les empreses l'any passat han tingut beneficis empresarials. En canvi, els salaris segueixen igual de congelats i retallats. Al mateix temps tenim treballadores i treballadors pobres que no arriben a final de mes. Tenim un atur que es cronifica i gent que no té ingressos a casa seva. Per tant, també el govern de la Generalitat que puguem arribar en les properes setmanes a un acord amb la renda garantida de ciutadania. Un 1 de maig de mobilització, un 1 de maig de sortir al carrer, la força simbòlica. Com més siguem al carrer, més ens farem respectar i més guanyarem drets. Els drets mai ens els han regalat, els drets s'aconsegueixen. I no tenim cap mena de dubte que la injustícia és evident en el mercat de treball. Cada cop la gent li costa més arribar a final de mes. Molta gent no pot. Per tant, aquest 1 de maig és senzillament perquè la gent pugui arribar a final de mes, perquè les seves nòmines siguin suficients. I al mateix temps és un 1 de maig contra totes les polítiques de retallades, contra el Partit Popular i les seves reformes laborals, i per tant és un 1 de maig que també vol un canvi de model de societat i que no creixi la desigualtat com creix ara, sinó que creixi la justícia social i el repartiment de la riquesa.